Jan, mira l'infinit pensatiu, mirant cap aquí. Jan, agafa i quan jo digui tireu, ho tireu, vale? On te la posat-la? Bueno, no sé. Que no ens toqui per això, que tenim les càmeres. Sí. Boira no! Boira. Mira, és... Al mateix temps, Vinga. 1, 2, 3. Però a mi no! No, tu una altra vegada. Crida la boira, crida-la. Vine. Ningú ha portat ni l'escràvel ni el trivial, i ara què farem? Vull dir... Haver-ho dit. No? Hi havia el WhatsApp aquest, d'haver-ho dit. Per què no ho deies? No sé, jo què vols que et digui? Que no te queixis. Bueno. No te queixis. Tu què dius, Quim? Tu has pensat a portar l'escràvel o...? Jo sí, he pensat a portar-ho tot. Però no he portat res. No he portat res. Ahí! Venga, a tope! Sense matar, Ahí, sense matar. Què passa? Que has tingut un malson? Sí, en el malson. És que no puc. Això de... Què passa? Ja esteu al·lucinant. Aquí què se tindria que veure? Ja, però és com... no sé, aquí no... Aquí què se tindria que veure? Bueno, i això què és? Un 25, un 26? Tu què veus aquí? Però on són els altres? Doncs no sé. Bueno, i això què és? Doncs no sé. Si veus alguna cosa? Però si aquí no hi ha res. Però tio, Aquí no hi ha res. estem morts, catxo de Downer. Oh, anem a mirar cap a fora. Només ha sigut un malson. Ara anem a Llívia.